Els participis dels verbs de la segona conjugació són una mica complicats i en aquest vídeo presentarem uns quants. Comencem amb abatre. El participi d'abatre és abatut, abatuda, abatuts, abatudes. El participi d'absoldre és absolt, absolta, absolts, absoltes. Un altre verb de la segona conjugació és abstraure i el seu participi és abstret, abstreta, abstrets, abstretes. Així tenim el verb acórrer, el participi del qual és acorregut, acorreguda, acorreguts, acorregudes. Un altre verb de la segona conjugació és acréixer i els participis d'aquest verb són acrescut, acrescuda, acrescuts, acrescudes. Admetre. Els participis d'admetre són admès, admesa, admesos, admeses. Adscriure és un altre verb de la segona conjugació i els seus participis són adscrit, adscrita, adscrits, adscrites. Adjaure, adjagut, adjaguda, adjaguts, adjagudes. Repetim, abatre, abatut, abatuda, abatuts, abatudes. Absoldre, absolta, absolta, absolts, absoltes. Abstraure, abstret, abstreta, abstrets, abstretes. Acórrer, acorregut, acorreguda, acorreguts, acorregudes. Acréixer, acrescut, acrescuda, acrescuts, acrescudes. Admetre, admesa, admesa, admesos, admeses. Adscriure, adscrit, adscrita, adscrits, adscrites. I adjaure, adjagut, adjaguda, adjaguts, adjagudes. I en aquest document que vaig elaborar podeu trobar tots els participis dels verbs presentats en aquest vídeo i el podeu descarregar des del meu compte d'Instagram. Si us ha agradat aquest vídeo, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació i ens veiem per ací en el pròxim episodi. Adeu!